a tots, per favor, companys, anem a fer un rogle i anem a comunicar-vos com ha estat de moguda esta setmana. Fa un any no ens haguem pensat que ens trobaríem en aquesta situació i que tornaríem a concentrar-nos així a la plaça de Manises i que ningú ens hauria solucionat el nostre problema. Però la vida és així i no deixa de donar-nos lliçons i d'aprendre que al remat ens hem de fiar de qui s'ho mereix. Esta setmana, com ja vos vam dir el divendres passat, havíem demanat reunions amb els grups parlamentaris, amb els seus síndics o representants i les vam tindre. El dimarts va ser un dia intens, un dia a les Corts, als grups parlamentaris, i per ordre cronològic vaig a contar-vos què és el que vam fer. En primer lloc ens va rebre Rosa Peris del PSOE, que ens va dir que el PSOE no anava a admetre les nostres esmenes, no anava a fer les seues. Sabeu que per a que se debatisquen en la pròxima comissió d'esmenes algun partit les ha de fer seues, perquè són esmenes de participació ciutadana, i ens va revelar també quin és el principal problema que té el PSOE respecte al futur i al conflicte laboral. Ells tenen pànic a la successió d'empreses i com que tenen por a la successió d'empreses, per això van a crear una nova radiotelevisió valenciana amb 300 treballadors de plantilla. Ixa és la resposta del Partido Socialista, obrero i espanyol, que suposa que serà espanyol, però de socialista i obrero, com vosaltres concloureu, les respostes no són aquestes, que se li ha d'esperar a un partit que ha de velar per la garantia d'uns treballadors als quals ens ha tallat la nostra carrera professional per part del PP, que ha provocat dolor i patiment en les nostres famílies, i l'empatia de moment és zero. Es dona, hi ha paraules de que sí, que és una putada, però que ells volen evitar la successió d'empreses i per tant, aquest és el model que va defensar el PSP, el PSOE. Després ens vam reunir a les 12:30 amb el síndic del Partit Popular, amb Jorge Beiber, i Beiber ens va dir que el PP no tenia cap problema en acceptar les nostres esmenes, però que lògicament és així, és el món al revés. Ha passat un any, nosaltres estem en el mateix lloc, en la plaça de Manises, i ells, els que estaven a l'esquerra, estan a la dreta, i els que estaven a la dreta continuen a la dreta. Vull dir, les coses són així. És per a riure, però és un drama. És un drama. Jo conto les coses com ens passen. Que no hi havia cap problema en acceptar les esmenes, però que, evidentment, ningú anava a entendre que el PP les presentara. Pues sí, Jorge, ningú anava a entendre. És de veres, tens raó. Ja per la vesprada ens vam reunir amb Compromís. Compromís va ser la representació més nombrosa perquè van acudir el síndic, Fran Ferri, Mònica Álvaro, el diputat Nadal també i dos assessors. Vam estar raonant amb ells sobre les nostres esmenes, sobre les nostres propostes, sobre la solució, i la conversa al final, quan se'ls pregunta directament però Compromís va a donar suport a la barbàrie comesa pel Partit Popular en RTBB, en els seus treballadors i en les seues famílies, aquesta és la resposta, el silenci. El silenci. L'única cosa que vam treure de profit és que ens cridaran perquè van estudiar l'esmena, la segona, la que fa referència a la validació i a l'exoneració. La primera, la de la borsa de treball, la compra tot el món. L'altra no la compra tot el món. Que van estudiar-la i que ens presentaran una proposta alternativa. Però aquesta és la situació de moment respecte a Compromís. I ja a última hora de la vesprada, Ciudadanos, el senyor Subiela no s'havia llegit les esmenes, però ens va dir: tenéis razón,
y vuestros derechos estarán recogidos en la próxima ley de Radio Televisión Valenciana. Yo, després de llegir el que ha publicat avui Toni Zubia en el Levante, ja no sé què pensar, i és la realitat, ja no sé què pensar. Bueno, ho veurem de seguida. I ahir, dijous, ens vam reunir amb Antonio Montiel. Antonio Montiel es va confirmar que efectivament PSOE i Compromís no van fer seues la nostra esmena i que ell teòricament per a Pedre tampoc la va fer seua i que per tant anava a intentar fer una transaccional i presentar-la o presentar la primera que va signar en companyia de Fran Ferri i de Manolo Mata. Aquesta és la situació després de les converses, pot ser que siguin ja les últimes que hem mantingut amb els grups parlamentaris. Nosaltres, gràcies a Albert Vicent, que és un dels imprescindibles del comitè d'empresa, vam dur un argument concloent. I ara vaig a dirigir-me al dictamen que va fer el Consell Jurídic Consultiu, perquè resulta que Albert, que s'ho llegís tot, ha descobert que en l'Estatut de l'Empleat de la Funció Pública, i si el que fa referència al dictamen del Consell Jurídic Consultiu i que Compromís i PSOE s'escuden per a no donar validació a les nostres esmenes, resulta que el Consell Jurídic Consultiu es deté en l'article 55. Però ves per on l'article 61, 6 articles més avall, llegir un foli més, parla dels concursos d'oposició i de l'excepcionalitat en alguns casos. És a dir, el senyor Garrido, Vicente Garrido, president 20 anys del Consell Jurídic Consultiu, ha acabat esta setmana el seu mandat. S'ha queixat de que este òrgan per a molts ha sigut considerat com a inútil. Jo no diria inútil. Després d'este dictamen són inútils i malintencionats, perquè el que han fet amb este dictamen és enganyar-nos i intentar una vegada més tallar les nostres carreres, perquè PSOE i Compromís se van agafar a aquest paper, a un paper que mentís i que no arreplega el nostre cas, que seria un cas excepcional. Anem a guardar un minut de silenci i de seguida continuem. Bueno, vaig a continuar parlant perquè com tenim pressa, que ens apreten. Només dir-vos això, que no van a fer cas d'aquest article 61 que recull l'excepcionalitat, que és el nostre cas, que el Consell Jurídic Consultiu no ho ha posat, cadascú que traga les seues conclusions per què no ho ha posat. Recordeu ja que aquest dictamen no era correcte des del naixement perquè n'hi havia una de les ponents que no podia firmar-lo i que no podia pronunciar-se, però encara més al PSOE i a Compromís els va a donar igual perquè van agafar-se a aquest dictamen, que és un dictamen incomplet. Nosaltres en les 5 reunions els ho hem recordat i els ho hem dit, que és possible agafar-se l'article 61 per tal de solucionar el conflicte. Hi ha altres, a més, resulta que l'agafen el Consell Jurídic Consultiu quan volen, perquè el Consell Jurídic Consultiu ha fet un dictamen en contra de les beques del conseller d'Educació, de Vicent Marzà, que ha llevat les beques a l'ensenyament privat. El Consell Jurídic Consultiu ha dit que això és il·legal i este govern li ha donat igual, continua en el seu camí. És a dir, per al que els interessa sí que és bo el Consell Jurídic Consultiu i per al que no els interessa no és bo el dictamen del Consell Jurídic Consultiu. I ja, com que tenen tanta pressa ja per aprovar la llei i per a que entre tot en vigor, han avançat el calendari. El dia 11 serà el debat de la comissió, el debat de les esmenes en la comissió parlamentària. El 14 de juliol serà el ple on s'aprovarà la llei. Del 16 al 20 se presentaran les candidatures al Consell Rector. Del 21 al 22 compareixeran els candidats al Consell Rector. El dia 27 de juliol hi haurà un ple extraordinari per a triar els membres i president del Consell Rector. I el dia 29 prendran possessió. Això vol dir que tot el mes d'agost estarà ja en funcionament el procediment administratiu del nou Consell Rector de Radio Televisió Valenciana. La segona quincena d'agost
és el termini previst per a presentar candidatures per a director general i la primera quincena de setembre se triarà el nou director general de Radio Televisió Valenciana, suposa que es dirà així, i el dia 16 i 17 de setembre prendrà possessió el nou director o la nova directora general de Radio Televisió Valenciana. És a dir, que van ja a foc seguit i que tenen moltíssima pressa. I hi ha una cosa per acabar. Estem molt agraïts en el comitè d'empresa, al diari Levante, perquè avui ens ha donat l'oportunitat de que parlàrem. Jo ho he fet com a portaveu, en nom, però vull aclarir-vos a tots que jo vaig signar aquest article com a president del comitè d'empresa de Radio Televisió Valenciana, no com a expresident del comitè d'empresa de Radio Televisió Valenciana. Jo no soc expresident de res. Quan siga expresident ja vos ho comunicaré a tots vosaltres i això serà que ja per ganes, per temps o per falta d'il·lusió ja no estem així. Però fins al moment el comitè d'empresa de Radio Televisió Valenciana i este president anem a continuar lluitant per a defendre els drets legítims de tots els treballadors. El que toca una línia a un company ja sabeu el que és. Així és que moltíssimes gràcies a tots. I anem a continuar endavant lluitant i dient que el que s'ha fet amb nosaltres és una injustícia. Volem solucions! Volem solucions! Volem solucions! Volem solucions! Volem solucions!